Hi ha qui pensa que les primeres vegades són cosa de la joventut, però res més lluny de la realitat. Hi ha primeres vegades que només poden arribar amb els anys, amb l'experiència i amb la perspectiva que dona la maduresa i la vida. Primera vegada que un s'atreveix a reinventar-se, a explicar una història diferent completament, a posar en valor allò viscut. Avui, a Generació Més, tenim el luxe de conversar amb un home referent del món audiovisual. Un home que ha ocupat càrrecs claus en grans cadenes de televisió, que ha viscut la transformació del sector des de dins i que avui continua explicant històries. Amb tots nosaltres, el gran Jordi Bosch. Quan fa que ens coneixem? 40 anys certificats per en Lluís Falgàs. Gironí. Un altre gironí. Aquesta primavera, el que no et puc concretar exactament la data. A mi em preguntes, quan fa que el coneixes? Vaja, molt, però no sé. Però ell t'ho diu categòricament. Al carrer Santiago Bernabéu, número 6, Sí. des del qual hi havia un balcó que es veia la porta 20 de l'Estadio Santiago Bernabéu. Sí, senyor. Sí, senyor. I allí vàrem compartir Vam compartir uns perquè dies. en Lluís Falgàs era el corresponsal de Ràdio 4 i de Ràdio Nacional d'Espanya a Barcelona i tu vas venir un dia i vas venir a dormir a casa. I jo li vaig dir, escolta, Lluís, tu aquí tens confiança, perquè jo, esclar, no ens coneixíem i a veure si em pots fer de senyor Casamajor. I diu, no li demanis això perquè una cosa és la feina i l'altra és la vida i l'altra és la cosa. I diu, home... Parlant de la gent gran, el Casamajor. Sí, esclar, aquí tothom sap qui era el senyor Casamajor i qui tothom és. no. Tothom no. Tothom ho és. I de cop i volta et giraves, anaves a buscar una cosa i senties... Em girava i I ja està. apareixia en Xavier Sardà una altra vegada. Vaig dubtar si realment hi havia de transfiguració en aquest Una moment. transfiguració. Jo recordo el Carrillo, que aquella entrevista l'havia de gravar, no podia ser en directe, i que a l'acabar va dir, jo encara vaig portar els auriculars, i diu, Sardà de història no sabe nada, però el Casamajor sabe mucho, eh? I jo vaig pensar, menys mal, l'un per l'altre. Escolta, i ara ja ens hem tornat una mica a Casamajors, eh? Sí. És a dir, la pregunta que així et faig, tot l'efecte, és a dir, ja som gent gran? És a dir, tercera edat o no? És una pregunta que no és... No, com que ara es categoritza tot, la generació Z, la X, l'altra, i fas un lío, el target. Nosaltres estem acostumats al target, a les audiències de televisió. Sí. Pam. Llavors, home, tècnicament, jo tinc 65 anys ja. Jo 67. 65 anys. He pres nota d'això perquè a veure si Sí, alguna veure què. cosa, perquè el que sí tinc ganes és de fer coses i fer-los d'una altra manera. Això és el que tinc ganes de fer-los d'una altra manera. I després, intentar estalviar-me alguns disgustos. Això en paraules dels nostres admirats Josep Maria Mainat i Toni Cruz, que avui el recordem, i el recordarem després quan potser tindrem ocasió, quan van signar l'últim contracte per dirigir Endemol i Jazz Music, faltaven 3 anys perquè es retiressin, es van retirar als 65, i es retiressin de Jazz Music per fer altres coses, lògicament. Ells volien fer la broma, jo signo el contracte d'un, l'altre signo el contracte, i van dir, l'advocat va dir que ho signi Jordi Bosch. I va venir un senyor de fora a signar i em va dir, posa-li això. I diu, l'empresa libera. Diu, posa-li en castellà, que en català no ho entendrà. La empresa libera a los señores Cruz y Mainat de la obligación de tratar con tontos. Això té una explicació. Però això ho vau signar? Això es va posar i em va dir, poso. I vaig dir, a aquell tio li vaig explicar, escolta, dic, ho posarem sota la signatura perquè quedi més discret i tal. I ho vam posar-ho.
A veure, al final tu, amb aquesta broma del No sé tontos, el que sí tens ganes és de poder portar la teva experiència i de poder ajudar i de donar espai. I de donar espai a gent que està preparada a la seva edat per assumir responsabilitats. I el que no pots fer és dir seguiré fent el mateix i m'ho quedaré tot, sinó el que has de fer compartir. Sobretot si estàs en un lloc que el que volen és que segueixis ajudant. I això és el que has de fer. I també, esclar, jo porto 37 dels darrers 40 anys visquent a Madrid, excepte 3 anys, entre el 87 i el 90, que vaig ser molt jove, director del Diari de Girona. I, per tant, home, ja n'hi ha una mica prou, també, a vegades. Però, clar, has fet alguns programes que no sé si recordareu, els més joves. Operació Triunfo. Aquest va ser important. A veure, jo no faig els programes. Jo ajudo la gent que els fa. És a dir, jo al final estem a darrere de tots, doncs la teva opinió, doncs el teu criteri respecte a el que penses, separat del dia a dia, sobre el que pot funcionar o el que no pot funcionar, perquè a vegades ja veus el que no pot funcionar, veus venir a vegades. Però la nostra feina es medeix cada dia per les audiències. A la ràdio es donen cada 3 mesos, però a la televisió es donen cada dia. I si un programa l'estrenes i no va bé, ja té un segon dia, un tercer dia, però ja veus que no va bé, no? Però, bueno, Operació Triunfo va ser un programa molt important, per mi va ser un regal. Jo treballava a Televisió Espanyola en aquell moment i el programa era la tornada de Jazz Music a Televisió Espanyola després d'anys sense treballar. Però tot això que estem dient, recordem que ho estem dient per si som grans o no som grans. No som grans, però com que m'ha preguntat jo el contesto. Cuidao. I vam veure que teníem entre mans una cosa molt grossa. Valia molts duros. Valia molts duros perquè s'ha de fer una acadèmia. Suposo que la gent que li agrada la televisió coneix Operació Triunfo, hi ha una acadèmia. Llavors, per si no va bé el programa, el cost de l'acadèmia l'has d'imputar el primer any, per entendre'ns. Per tant, el primer any és car. I vam tenir una certa oposició al Consell d'Administració. I llavors la persona que estava enfront de Televisió Espanyola, que era l'Alba Larriba, va dir va ir Jordi Bosch todos los lunes. Jo tots els dilluns arribava allà. És la primera i última vegada que he portat directament un programa des de Televisió Espanyola i va ser Operació Triunfo, que ens va canviar la vida. Però després, al cap de 4 o 5 anys, me'n vaig anar a treballar a Jazz Music. I així estem. Però al final parlàvem de les experiències, no? Sí. Parlàvem de les experiències. Les experiències s'han de regalar. És cert que a vegades la gent més jove i on passa la feina, les batallites. A mi m'agraden les batalletes. Però la batalleta l'has de saber triar, també. No pots explicar qualsevol batalleta. Has de triar allò que tingui un punt de significat en el fil dels temes que t'estan preocupant. Hi ha un llibre de Rafael Nadal, gironí, periodista gironí, Rafael Nadal Ferreres, que és molt petit, que es diu Els mandarins. I quan el va presentar em va dir, molt curt, no? Dic, no, massa llarg, perquè de les 15 històries, alguna se la podia estalviar, jo crec que ho va allargar per... I són una dotzena d'històries sobre persones que sembla que siguin anecdòtiques, però de tan anecdòtiques retraten perfectament la persona i la situació. La capacitat de conèixer i transmetre aquestes històries, si es dona entre els amics, es dona a casa, potser moltes de les persones que estan aquí, a més de ser pares, ja són avis. I, per tant, en aquest moment en què hi ha tanta inflació de continguts que tenen la gent jove, rebre les històries a casa sense un ànim que sigui una fabla, mira el que et passarà si fas això, però finalment és una descripció de lo que t'ha passat, home, apunta moltes coses i és útil. I això ho hem de fomentar. La memòria s'ha de conservar. Això és transformador. I tu quina tele veus? D'un senyor gran, diguem-ne. Sí, jo una mica sí. Perquè jo pateixo molt quan alguns amics meus comencen a parlar de sèries. Quina sèrie s'ha de veure? Jo no tinc temps de veure tot el que... Clar, jo, des d'un punt de vista professional, jo sempre que s'estén un programa o una sèrie intento veure un capítol. Però ho veig per veure quina factura té, quin tipus té, com estan, etc. Però no com a espectador.
I després, a mi m'agrada molt la televisió lineal. Televisió lineal. Lineal, la comercial, la que ens ofereix algú que ens la programa. Que és cert que tu, després, tots tenen la seva plataforma darrere, com TV3, com Televisió Espanyola, com Antena 3. Per mi m'agrada veure-la i a vegades, doncs, m'agrada veure els informatius, m'agrada veure els programes d'entrevistes, m'agrada veure els magazins polítics, m'agrada veure tota la qüestió que té a veure amb l'actualitat, m'agrada veure els que diuen animalades per saber quines animalades diuen, i m'agrada veure, doncs, també una mica, però no m'agrada veure pel·lícules i, per tant, no arribo. I com que no arribo, vaig acumulant, pel dia de la plena jubilació, m'ho veuré tot amb efectes retroactius. A mi m'agrada molt veure la televisió convencional. Quan et jubilaràs? Bueno, és que és el tema. és el tema, perdoneu, no, és el però tema vaja. central. No, mira, no ho sé. No ho sé, jo crec que... Jo ho vaig dir un dia, vaig dir, jo estic pensant en tot això, sí, bueno, però continua. I, per tant, bueno, hi ha models que em permetran continuar fent algunes coses. Però pot fer una cosa de jubilar-te. Sí. Vols que t'ho digui? Digues. No sé. Pots fer una jubilació activa. Bueno, ja ho Que és estic cobrant la pensant. meitat. Ja ho estic pensant. Perquè, esclar, jo crec que quan es té dret, es té dret. Esclar. I tal. I vaig dir, bueno, si es té dret, etc. El que sí tinc clar és que jo no vull seguir fent a l'empresa el que feia perquè ho ha de fer altra gent. I si em diuen, queda't a ajudar-los, doncs jo em quedo a ajudar-los. I tu saps el que és, sense tanta feina, anar-me'n a Madrid, anar a dinar, anar a sopar, anar un rato al despatx. Això és el que se'n diu popularment penques, ser un penques. Però això s'ha de fer... Un aplaudiment, sisplau. Però s'ha de saber fer. S'ha de saber fer. La teva mirada ha canviat, no, amb aquests anys? La mirada a la tele, la mirada a la societat. Ha anat a millor o a pitjor, això? Aquest país. No, a veure, en fi, jo he canviat, perquè jo ara ja signaria això de que ens alliberen de tractar amb tontos. També? Sí, també això ho signaria immediatament. Però per què m'has mirat a mi? No, perquè... No, tu no, però bueno, perquè tu ets conscient i tal, etc. No, a veure, certament et trobes més escèptic, però jo crec que hi ha una cosa que les coses les veus venir de dues maneres. Quan et ve algú a veure i t'explicar-te una cosa, primer ja dius, a veure, aquest què vol? Perquè el que vol, igual no té res a veure amb el que t'explica, però tu has de fer un exercici d'aproximar-te a veure què vol. I després hi ha una altra cosa, que és la següent, que és que tu t'has carregat de paciència, intentes entendre tothom i relativitzes amb ell, perquè en el fons tothom té una mica de raó. Bé, hi ha gent que no en té cap de raó, però normalment tothom en té una mica, no? I, per tant, jo crec que és una aportació de l'experiència. I el que més por em fa de l'experiència i de traslladar-la és quan una cosa no la veus massa clara i llavors t'entra un punt d'alarmisme, no? I a vegades, si haguéssim estat així, les coses no haurien funcionat ni s'haurien transformat, ni la societat seria... Si haguéssim anat per la via conservadora no rupturista, jo sempre dic que és millor ser positiu que no optimista, a vegades, no? Doncs has d'apostar per les coses, no? I sobretot, bueno, quan t'ho porta gent que veu el món d'una altra manera que tu no hi arribes, potser. Com ho fas per inventar formats? Animo la gent que els inventi. No, a veure... No, va, per tu també hi deus posar. No, bueno, opinar. Aquí això m'agrada, això no m'agrada, això ho veig, això no ho veig. I llavors també és el que has de fer. S'ha de tenir en compte que jo, abans d'estar en el món de la producció, estava en una cadena. Jo vaig treballar molts anys a Televisió Espanyola i, per tant, estava acostumat a tractar amb productors i en un moment donat em vaig girar de banda i l'havies d'anar a vendre. I el que has de fer, i el meu paper essencial ha estat, quan s'ha vist clar, tirar recte i quan no s'ha vist clar, anar cap a una altra història. Al final, els programes de televisió que coneixen la majoria dels presents que veu la tele són programes
en el qual, diríem, estan basats en la memòria de l'emissió immediatament anterior. Els programes evolucionen. Llavors, també es veuen tendències a la societat. A vegades, els programes venen de petites idees i històries. Per exemple, Gran Hermano, que va ser un canvi molt important a la televisió perquè va obrir a la telerealitat, és un programa que un senyor que es diu John de Mol se l'inventa perquè el conviden una vegada a anar a Arizona. Se'n va a Arizona a veure un experiment que hi havia que tancaven un any a una sèrie de gent i també ho feien després pels astronautes, per veure com convivien. I el tio va dir, tancarem a la gent en una casa. I això va anar així. Hi ha un programa que es diu Atrapa un milió, que és, que no sé si l'heu vist, és un concurs que l'important és que el nostre banc és CaixaBank. Hi ha una furgoneta de seguretat amb un senyor de CaixaBank que porta 1 milió d'euros físics. Tu, Joan Maria, no has vingut a veure'ls, però si vols, pots venir-los a veure. Porta 1 milió d'euros físics, una sobre l'altra. Llavors ja sabeu que són 4 preguntes i tu dius 100.000 aquí, 900 aquí. Evidentment, com que un vol assegurar, reparteix. Potser si se la jugués a les 2 o 3 primeres preguntes tindria més coixí. Quan arriba a la pregunta número 10, clar, li queden 30.000 pessetes, 30.000 euros. Bueno, això ho va inventar un tio que estava visquent a Macau. A Macau, colònia portuguesa. A Macau va haver-hi, abans de la independència, una inflació multimilionària. I anaven fabricant paper. Allà es pagava els dissabtes i la gent anava amb sacs de bitllets. On anava al bar, quan cobraven els dissabtes anaven al bar. I allà jugaven, però jugaven timbes amb piles i allà agrada molt el joc per allà, aquests territoris. I el tio va dir, ostres, necessito fer alguna cosa que la gent toqui els bitllets. Quan vam fer Operació Triunfo, va haver-hi una altra cosa que va sortir, etcètera, que és que es va dir... Parlàvem a vegades del backstage. El backstage és el que hi ha darrere. Per exemple, quan hi ha un concert, si ets una persona que ets amic del que canta, et donen una credencial i pots estar darrere l'escenari. I vàrem dir, hem de fer el backstage. I part de l'operativa de l'essència del programa estava en permetre a la gent... O sigui, a vegades surten de vides quotidianes, però al final el que has de ser és un gran observador de la realitat. I la gent va per aquí, la gent va per allà, ara la gent li interessarà, després les coses tornen. Per exemple, els concursos a vegades desapareixen i a vegades tornen. Tornen, sí. I per tant tu has d'estar molt, molt pendent de per on va la societat i les tendències i veure quina necessitat pot tenir el públic i què veu i què no veu. Gran Hermano. Sí. Va haver un moment que va començar, sí. En cap de setmana, recordo. Sí, sí. Era dissabte i diumenge, potser? O dissabte. Sí, va ser un cap de setmana. És a dir, la majoria dels que esteu aquí, imagino, jo també, i tu també, que encara que sembli ara impossible, la tele que veien era en blanc i negre, no? Alguns dissimulen, però s'han mogut molts camps. És extraordinari el que estic dient. Tu imagina't els nanos d'ara que els hi diguéssim. És com parlar-los d'una situació històrica precedent i antic. La tele en blanc i negre. I el comandament, sense comandament. I única. No? Bueno, i l'UHF. L'UHF... Clac! L'UHF que funcionava de 8 a 12 de la nit però... i encara. Clac! Espera't, no el toquis! No, hi havia una frase que era no toqueu, que és d'ells! Sí. Sí o no? L'antena damunt de la tele. O picaves una mica dalt, picaves una mica... Sí, però, esclar, això, si ho expliques ara, sembla allò... A nosaltres ens passava una cosa, i és que, com que vivíem, hi ha una amiga que vivia al cantó, quan passava el tren no senties la pel·lícula. Hi havia uns trens de mercat... I no sentíem i no sabíem... Algú s'havia de posar allà al cantó, etc.
Però sí, la televisió... A mi, quan vaig anar a treballar a Televisió Espanyola, que era a principis dels 90, encara hi havia molta gent del blanc i negre. Sí, clar. I hi havia molta gent en blanc i negre, i a més em va fer gràcia, perquè al cap d'un temps em van encarregar, em van fer secretari general, em van dir, per cert, te n'has d'encarregar del Festival d'Eurovisió. Hòstia. Avui em parlava que he trobat el tren, al matí he anat en tren, he tornat amb en Xavier en cotxe, de Barcelona, en Josep Capdevila, Sergio Dalma, que viu a Girona ara. Com que s'avorria a Púbol, s'ha comprat un pis a Girona. Iep. A veure, tot el respecte cap a Púbol. A Púbol ja està, però diu, necessitava una mica més de vida. I què vas fer? M'he comprat a la pujada de Sant Fèlix. Això és d'aquest matí, eh? Ja el deus tenir de client, no? Suposo. Aviam, hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta al nostre convidat? A mi, no. Ell. No. És que t'hauria d'entrevistar jo tu perquè la persona important ets tu i coneguda. Collons, no m'havia donat compte, és veritat. Clar. Hem de dir, ja que ven a Girona, algú de Girona que coneix aquest rap, et pregunta tu. Un monstre de producció televisiva. Algú té alguna pregunta? No? Sí? Aquí, el micròfon, sisplau. Gràcies. No, primer jo, com a client de la Caixa, ja he fet els deures, ja tinc el meu gestor i soc jubilat, com Déu mana, però no mig jubilat, jubilat amb totes les lletres del món. I ja em vaig jubilar tard, amb 69 ja anava tard, però bueno, la Caixa em va dir, no, si acumules 4 anys, cada un any més, el 4%. I sí, el meu gerent va tindre raó, vaig acumular 4%, i va dir, ja no pujaràs més de pensió. Doncs vale, vam deixar-ho. Ara sí. Bueno, tant ja com a client de la Caixa i amb tots els deures fets i d'aquestes coses, no abuso, faig ús del meu dret com a client de la Caixa i membre de la Generació Plus, que tinc... Plus no, més, perdó. Generació Més. Que ja utilitzo algun dels serveis que aquí han explicat, etc. Però clar, jo el que no puc és deixar escapar... A mi també passa això de Plus. Sí. Va, el Canal Plus. Perdona. La generació anterior, sí, ja t'entenc. Però ja ens hem entès. No puc deixar passar a tindre 2 periodistes de raça sense preguntar alguna cosa més lligada al periodisme, que ja n'heu parlat molt, I voldria citar una referència d'un gran pensador, el José Luis Forges, i gran dibuixant també, quan va dir allò de país, paisatge i paisanaje. Sí. Per país voldria dir la vostra professió, que de clar que vosaltres sou 2 periodistes de raça populars, famosos i bons. Molt amable. Per paisatge em referiria, al paisatge, em referiria a que coneixeu tots els articles de premsa, les tertúlies, creació de programes nous. Jordi escriu al Diari de Girona, està a televisió, tu dius que ja has pagat i no has plegat, però no és igual, que us coneixeu tot aquest món com ningú. Ha quedat claríssim, ja ho sabíem alguns, però ho heu explicat molt bé. I finalment per paisatge els personatges, no? Aquests empresaris que perden diners per mantenir els mitjans de comunicació, per salvar les llibertats, aquests periodistes de trinxera, o aquests tios que encara que pensin diferent a tu et fan pensar perquè analitzen bé. Jo sóc un addicte a la informació pública, però un addicte. En Jordi em coneix, ho sap? Soc un addicte, i ara igual, soc d'aquests que miro la televisió en línia i perdo temps. No tinc temps de mirar sèries perquè estic mirant les tertúlies de 24 hores i aquestes coses i tal. Sabeu el que és el divendres al dematí, en lloc d'estar fent cua per entrar a Barcelona 1 hora i mitja, escoltant RAC1 des del llit, grillejant, que diuen a Girona? Això és un plaer de jubilat i tal. Bueno, però com a membre d'aquesta generació més, que he de seguir fent coses, i vull seguir llegint, i vull seguir sent addicte a la informació, actualment, el que en Xavier explicava d'anys enrere, el que explicava en Jordi, això s'ha acabat, aquesta premsa que t'enganxava i tal. Ara has d'anar a buscar, doncs, Jordi Bosch, no sé, en Juliana, és igual, els has d'anar a buscar més que trobar-te'ls, no? Amb la vostra experiència, la pregunta és dels dos. No sé si més a tu, Xavier, a Jordi ja me'l conec, però és igual, a tots dos. Escolta, ja, Jordi, ja que li volies preguntar amb ell, si pots aprofitar de la meva reflexió alguna pregunta, és a dir, té futur la informació tal com l'havíem entès el de la nostra generació? El futur, és a dir, aquests que són tan creadors com heu demostrat, és a dir... Jo crec que sí. Ara, hem de saber que cada mitjà de comunicació té
les seves característiques. N'hi ha que són més progressistes, n'hi ha que són més conservadors, n'hi ha que són més d'esquerra, més de dreta. Però jo crec que sí que té la informació. En vivim tots, no com a... No? Vull dir que la rebem tots, els que som apassionats de la informació. I crec que sí que té aquest futur. El que passa que abans n'hi havia menys i era més clar. La televisió espanyola, quan manaven uns, era cap un cantó, quan manaven els altres... I ara hi ha un barrejam més considerable. Però d'aquí i d'allà podem anar traient una mica la informació del que va succeint. Jo crec que el que està fracassant és la veritat. Saps? És a dir, no estem segurs sobre el que és veritat. Perquè, al final, la gent comença a opinar sobre coses que la seva opinió doncs, és molt correcta i pot estar molt ben construïda i pot ser coherent, però igual és un fet que és fals. Hi ha una gran oportunitat en els mitjans per garantir a la seva audiència, als seus lectors, la veritat. Al final, tots anirem construint... Tots sabem aquest m'agrada més, aquest articulista m'agrada menys, perquè hi ha opinions. Les opinions són lliures i tu no necessites basar-te en un fet. Pots opinar, però els fets... Estàs fent la frase final. No, però sí, els fets, doncs... jo sempre dic que el millor és dir la veritat sense entrar en detalls, no? Que és una fórmula. Jo em quedo amb l'idea que nosaltres estem aquí, els que estem en el món de la televisió, estem per diverses coses. Estem per entretenir, estem per informar, estem per col·laborar a la formació, no a l'educació, a la formació de gent lliure i amb criteri. I això és el que hem de fer, encara que sigui rient una estona. I, sobretot, deixar-vos la idea que darrere d'un programa de televisió hi ha tantes i tantes persones, és tan complexa, si alguna vegada heu tingut l'oportunitat d'assistir a un programa, veureu que hi ha desenes i desenes de persones que realment és un treball d'ofici, d'artesania, molt ben fet, i que sotmet cada dia a l'opinió i a la decisió de tots, que és o tancar la tele o canviar de canal. I això és una cosa que a altres llocs no pot passar, i aquí és molt important. Hem parlat de mirar enrere i de mirar endavant. D'històries que emocionen i de reptes que encara ens esperen. I ens quedem amb una idea. Mai és tard per continuar explicant històries. Ni per començar, mai és tard, a veure'n i viure'n de noves. No és una etapa de tancament, sinó un moment de plenitud creativa, emocional i vital. I si alguna cosa ens ha quedat clara és que encara ens queda molt per explicar i molt per sentir.